Coincidint enguany amb la Setmana Santa, se celebra el 25 de març el Dia de l'Encarnació, dia oficial de la patrona de Cullera, la Mare de Déu del Castell. Avui és tradició portar els xiquets que han nascut des de les festes patronals de l'any passat fins enguany a presentar-los a la Mare de Déu i a demanar-los salut. Esta vesprada, a més, se celebra una missa de les tauleteres i cambreres. Estos actes donen el tradicidat de les festes majors de Cullera. Perquè és la nostra mare i té que protegir la meva xiqueta. És un complir en la tradició. Normalment ho has fet quan has tingut fills o nebots? En la tradició i en la creència, que ho fem té molta fe. La Mare de Déu del Castell està en tots nosaltres. Què sol demanar-se, no?, per a un xiquet, una xiqueta? Molta salut per la xiqueta. Bueno, és la primera vegada perquè és la primera neta que tinc així i hem vingut a que passi per la Mare de Déu. Per què fan això? Perquè és una tradició de Cullera, per fer... És una tradició i per la fe que tenim tots des de Cullera a la Mare de Déu del Castell. Mira-la, mira-la. I què se li demana en este cas, no?, a la Mare de Déu? Perquè conforme està la vida, el principal és la salut. I això, i veure créixer els nets. Sí que és la primera vegada perquè és la primera neta que tinc i em fa molta il·lusió portar-la. Això per què es fa? Perquè és una tradició de Cullera i voleu complir-la o perquè teniu fe? No, se suposa que és una tradició de Cullera, però jo la porto perquè vull donar-li a la Mare de Déu. Què se li demana per a un xiquet a la Mare de Déu? Molta salut. Que vull que el bendeixca i tindrà la medalleta de record, perquè per tindre-ho també li ficarem una estampeta en una veleta i mos és que tot molt bé i així té el xiquet molt bé i molt guapo. Això tu ho coneixies ja d'abans, perquè no sé si és el primer xiquet que tens, ho coneixies ja d'abans o t'ho ha dit la gent al tindre el fill, no, en recorda d'anar? No, jo coneixia gent que havia dut a ser els xiquets i me ho havien recordat, la meva sogra també veia muntó i me va dir que era avui el dia i que tenien que pujar a durar el xiquet. I què aneu a demanar a la Mare de Déu per al xiquet? Pues molta salut, el que més. Este acte de presentació de xiquets a la Mare de Déu ha estat presidit per les cambreres d'enguany, Lolín Gregori i Esther Blasco. Tots els menuts que han passat per l'altar han rebut una medalleta beneïda i una estampeta. Pues era una cosa que no l'havia pensat, no és que no m'agradara, al contrari, moltíssim no ho havia pensat, però en el meu lloc de treball vingué a visitar-me una de les cambreres de l'any passat i raonant li vaig dir, ai, pues sí, que bonic és, pues sí, acompanyar la Mare de Déu i ja va estar. I des d'ahir, pues mira, ja mos ho varen nombrar i ja estem. Sí, perquè avui és el dia de l'Encarnació i des del matí donen les medalletes pel xiquet, els que han nascut, i els que no, han nascut més l'any passat, pues no passa res, poden pujar. I per l'esplà fem la missa de la seva patrona, de la Mare de Déu. Amb una missa celebrada al santuari, esta vesprada s'han tancat els actes del dia de l'Encarnació.